Hola. Avui el president de la Generalitat, Quim Torra, ha tornat a dir en seu parlamentària que ell està per un nou referèndum d'autodeterminació. En realitat aquesta no és la postura només del president de la Generalitat, sinó que és compartida per Junts per Catalunya, PDeCAT, el món convergent en general, evidentment Waterloo i Carles Puigdemont. Moltes vegades es critica l'estratègia d'Esquerra Republicana i la seva vergonyosa reculada neoautonomista que només portarà decepcions a l'independentisme. Però es perd de vista que Junts per Catalunya i el món convergent tenen exactament la mateixa estratègia. És l'estratègia de la desmemòria. Aquests 2 anys i mig de govern, que havien de ser 2 anys i mig de govern efectiu per fer efectiva la República Independent de Catalunya, s'han convertit en els 2 anys i mig d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya incidint cada dia en l'estratègia de la desmemòria, fent que oblidem el 1 d'octubre. La seva intenció és que fem veure que no va existir el 1 d'octubre, que no vàrem fer un referèndum d'autodeterminació vinculant, que no vàrem defensar les urnes, que no vàrem guanyar les forces d'ocupació i que ells no van fallar perquè en realitat no hi va haver referèndum. La feina dels independentistes és just la contrària. Recordar-los cada dia que el 1 d'octubre va ser un referèndum d'autodeterminació vinculant i que estem esperant que es faci efectiva la independència des del govern de Catalunya. La feina dels independentistes és recordar cada dia que tenim un govern que ha de fer la independència i cada dia que no el fa traiciona una mica més el mandat democràtic de les urnes del 1 d'octubre. La feina dels independentistes, en definitiva, és recordar el 1 d'octubre, recordar el poder que vàrem generar, recordar les sensacions que vàrem sentir aquell dia, de germanor amb totes les persones del nostre poble, i recordar-nos quina és la nostra ambició. Ja hem fet un referèndum d'autodeterminació i ara volem que els representants polítics d'aquest país facin efectiva la independència. I si no són capaços de fer-ho ells, ja ho farem uns altres.